D'acord, doncs bon dia, bona, o sigui, bona tarda a tots, a totes. Avui és 23 de juliol del 2020. Aquesta és una activitat de la Fundació Salvador Seguí dins de les activitats que fem a Can Batlló. I bé, agrair al Bou Casanellas el seu oferiment incondicional per fer-nos avui aquesta videoconferència sobre la violència i la criminalització de la protesta. Un breu recorregut històric. En Pau és historiador i professor, membre del Centre d'Estudis sobre les Èpoques Franquista i Democràtica de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és investigador doctoral a l'Institut d'Història Contemporània de Lisboa, de la Universitat Nova de Lisboa. I els seus estudis s'ha centrat de manera molt especial dintre dels anys 60 i 70 del segle actual. I ha estudiat també aquesta època de tants de la vessant de la mobilització social, la cultura revolucionària, la pràctica armada, com també des del vessant de les polítiques de l'ordre públic. I una miqueta en aquest sentit doncs, girarà la seva conferència d'avui. I sense més, doncs, comencem. Pau, quan vulguis. Bueno, molt bé, Àngel. Jo no et veia, però bueno, suposo que ja se't veia en el... La missió. En tot cas, moltes gràcies. Estava amagat, ara em veig, però és que em fa molta vergonya. Marxo, t'amago. Vale, vale. Bueno, res, que moltes gràcies per la invitació. Amb els companys de la Fundació Seguí hem compartit últimament algunes batalletes i bueno, sempre és una alegria tornar a coincidir. Bé, la proposta que em van fer els companys de la Fundació Seguí, partia d'un text bastant teòric que una mica intentava analitzar la vinculació entre l'extensió de la denominació de terrorista i la criminalització de la protesta. No? Llavors, la idea d'aquesta presentació és que no sigui tan teòrica, no?, com era aquell text, sinó doncs, més pràctica, intentar fer un mínim recorregut històric bastant breu, perquè m'han demanat que sigui de només de mitja hora. Per tant, fer un recorregut bastant breu amb una prèvia. Amb règims, fer un recorregut bastant breu l'emergència, els grans instruments violents que s'han utilitzat a la història contemporània i fer, finalment, la part segurament més interessant d'un repàs per les últimes dècades d'accions de, doncs això, de criminalització de la protesta. Per començar, jo diria que a mi em preocupa, no? Em faria certa gràcia, si no fos preocupant, la utilització molt abundant i extensíssima que es fa de la denominació de terrorisme. No? Els últims anys, jo allò que vaig recollint notícies, no?, que van apareixent, s'ha parlat de ciberterrorisme, d'ecoterrorisme, en fi, nocions molt vagues que penso que és un autèntic contrasentit fer-les servir. No? Penso que és un contrasentit des de dos punts de vista. D'un punt de vista etimològic, perquè històricament la noció de terror i de terrorisme n'és vinculada al règim del terror de la Revolució Francesa i, per tant, vinculada a l'acció repressiva d'un poder estatal amb l'enorme capacitat d'intervenció que això pressuposa. Però penso que, a més, també és un contrasentit des d'un punt de vista històric, no? Perquè, en fi, una mica en vinculació amb això que deia ara, no? La capacitat d'un estat per infondre por, per infondre terror als seus ciutadans és immensament més gran que no pas la capacitat que pugui tenir qualsevol grup que combati el poder d'aquest estat. De manera breu, volia fer un breu repàs d'algunes xifres de grans matances que hi ha hagut en episodis repressius a l'època contemporània, des del final del segle XIX, que és quan es comença a generalitzar un ús, diguem-ne, molt més a gran escala de la violència, molt vinculat, evidentment, als avenços tècnics i especialment a la invenció del fusell de repetició, no?, del fusell d'assalt,
que és una de les claus, juntament amb la quinina, de la ràpida conquesta del continent africà. No? I és justament les últimes dècades del segle XIX que comencen a haver-hi les primeres grans matances de la història de la humanitat. Començant, per exemple, per la repressió de la Comuna de París, que deixa entre 20.000 i 30.000 persones, aquí les xifres ballen una mica. També la repressió de la primera revolució russa, la revolució de 1905, en la qual es parla d'uns 15.000 afusellats. També la gran matança d'armenis, que ja abans ja de la Primera Guerra Mundial, que es coneix com el genocidi armeni, ja a principis del segle, perdó, finals del segle XIX, entre els anys 1894 i 1896, es parla d'una matança del voltant d'uns 80.000 armenis, els quals s'afegeixen posteriorment, a principis del segle XX, encara entre 15.000 i 20.000 assassinats més. Tot això en territoris que ens queden més o menys propers, però la gran carnisseria o la gran matança que es fa en aquest context és sobretot en els territoris colonials, que és un context en el qual regeix una absoluta excepció, perquè no regeixen les lleis ni hi ha l'atenció de mitjans que hi ha en el continent europeu. I és llavors quan es produeixen els primers genocidis. El genocidi comès sobretot contra els pobles Herero i Nama, que són els pobles que habiten els territoris de l'Àfrica sud-occidental alemanya, el que és avui més o menys coincident amb les fronteres de Namíbia, a la part sud-occidental del continent africà, que en fi, són exterminats pràcticament en massa. Es parla al voltant d'unes 65.000 persones mortes entre els anys 1904 i 1907, en el que ha estat considerat el primer genocidi del segle XX, i tantes altres matances. Potser el cas més bèstia en el context colonial africà és el de l'Estat Lliure del Congo, aquella possessió colonial del rei belga Leopold II, que, en fi, aquí les xifres ballen molt més, perquè els recomptes que s'han fet uneixen no només repressió directa, fruit de l'actuació de les autoritats, sinó també mortalitat indirecta, fruit de subalimentació, etc. Però s'ha arribat a parlar de fins a 10 milions de persones mortes, fruit directe o indirectament de les atrocitats comeses pels senyors colonials en aquest territori, entre finals del segle XIX i principis del segle XX. Bé, tot això diguem que és l'inici, no?, de la gran onada de mortalitat vinculada amb l'acció repressiva dels estats, però evidentment hi ha un salt endavant molt bèstia vinculat a les dues guerres mundials i al segle XX. Guerres que deixen, en el cas de la Primera Guerra Mundial i de la Gran Guerra, entre 9 i 10 milions de persones mortes en els fronts de batalla, però entre 6 i 7 milions de civils afusellats o morts a la rereguarda, per tant, fora de la dinàmica de guerra. I això és una dinàmica que, a partir de llavors, serà permanent en el segle XX i que, en el cas de la Segona Guerra Mundial, arriba a l'extrem de que les morts de civils, les morts fora dels fronts de batalla, són molt superiors a les morts en els fronts de batalla. S'ha parlat, en el cas de la Segona Guerra Mundial, al voltant d'unes 48 milions de persones mortes, de les quals més de la meitat, al voltant de 25 milions, són morts de civils. Per tant, aquesta és la primera vegada en la història en què, en el context d'un conflicte armat, hi ha una mortalitat molt més gran entre els civils que no pas entre els combatents. Aquí dins, evidentment, doncs, la part més important se l'emporta el genocidi contra els jueus, al voltant de 5 milions i mig de jueus exterminats, als quals s'afegeix també mig milió de gitanos, dels quals, quan es parla de l'Holocaust, normalment ens oblidem, però que penso que és una xifra també prou a tenir en compte.
dels gitanos, que, com sempre, com la gent que té menys poder i que té menys capacitat de fer sentir la seva veu, també són els que la història normalment se'n recorda menys. Bé, aquí una última nota en aquest repàs històric per parlar del franquisme, perquè el franquisme també va ser un dels règims més violents en termes repressius de l'Europa del segle XX, i les xifres penso que són prou cridaneres i les volia repetir perquè són xifres conegudes pels historiadors però que no se senten gaire en el debat mediàtic habitualment i per tant no estava més recordar-les. El franquisme mata al voltant de 100.000 persones durant la Guerra Civil, 100.000 civils fora dels camps de batalla, per tant persones afusellades, matades fruit de les seves idees polítiques, fruit de la seva participació en l'exèrcit republicà, però a banda d'aquestes, que això arriba, aquesta xifra de 100.000 arribaria fins al final de la guerra, fins a l'1 d'abril del 39, s'afusellen al voltant de 50.000 persones més un cop acabada la Guerra Civil. Que aquesta segurament la xifra que, tot i ser menor, per mi és més bèstia, no? Perquè és una repressió ja absolutament desvinculada de qualsevol dinàmica de guerra i, per tant, una repressió, diguem-ne, molt més freda, no? Molt més calculada, molt més injustificable, tot i que, evidentment, l'altra tampoc no era des de cap punt de vista justificable, no? Però en tot cas molt més flagrant, no? Bé, això penso que és important tenir en compte també de cara a les comparacions que se senten de vegades entre el context actual de limitació de drets i el franquisme. No vull restar importància a la limitació de drets que ha hagut els últims anys, però, evidentment, la repressió que podem patir avui en dia no té res a veure amb la repressió que va posar en marxa el franquisme. I aprofito per recordar unes paraules del Txema Bofill, que uns anys abans de morir recordo haver-li sentit dir en una xerrada que era una xerrada, si no em falla la memòria, de presentació d'un documental sobre el Mil, en què una mica parlava en primera persona de la seva experiència aquells anys i deia que qualsevol persona que hagués viscut aquella època sabia molt clarament que era molt més diguem-ne, molt més benèvol caure detingut en territori de l'estat francès que no pas fer-ho en territori espanyol sota les mans de les autoritats franquistes. Que una mica per donar a entendre la diferència que hi havia entre l'acció d'un govern, d'una democràcia parlamentària amb totes les seves limitacions i amb tot el paper de comparsa també que va jugar en certs moments davant de la repressió franquista i el fet de caure en mans d'un estat dictatorial, no només un estat dictatorial, sinó especialment repressiu com va ser el franquisme. Bé, tot això, que potser m'he allargat un pèl massa, per subratllar l'enorme capacitat que han tingut els estats d'exercir la violència i d'infondre por en la població. Ja anant cap a un context una mica més recent, que crec que era la intenció de la xerrada, almenys la intenció dels companys de la Fundació Seguí. Jo volia començar dient que a mi em xoca, no? Que en els últims anys sembla que molta gent, arrel de la repressió que hi ha hagut contra l'independentisme, no? Especialment contra els líders polítics del món independentista, sembla que molta gent està descobrint la sopa d'all, no? En certa manera. Però totes les vulneracions de drets que estem veient en els últims temps contra els líders del procés, portem molts anys veient-les dirigides contra molta altra gent. No? Què passa? Que, com que era gent que segurament no estava a la primera plana mediàtica i política, doncs segurament li fèiem menys cas i teníem menys atenció mediàtica tot el que estava passant, que, com dic, no diferia gaire del que ha passat els últims anys.
I comencem per la mateixa qüestió del famós Pegasus, no? Del qual s'ha parlat tant en els últims dies i de la intervenció dels telèfons d'alguns líders polítics. En fi, la intervenció de les comunicacions és una cosa habitual contra la militància, els moviments socials, a les últimes dècades. Com a mostra, jo recomanaria la lectura del llibre del David Fernández, de Cròniques del Sis, que explica diferents anècdotes d'intervenció de les comunicacions a militants de moviments socials. L'altre gran tema, no, dels últims temps, que ha estat la presó, no, l'empresonament de líders polítics, també diria que no és, tristament, una excepció, no? Presó per activistes polítics n'hi ha hagut diverses vegades a les últimes dècades, en un període ja de democràcia parlamentària. I un dels casos que a mi m'agradaria destacar, que és un cas que, tot i que encara no ha acabat amb la gent condemnada a la presó, perquè estan pendents encara la resolució de la petició d'indult que van fer, però sí que és un dels casos que jo penso que segurament és més significatiu, és el cas de la gent de la protesta d'Aturem al Parlament, no? Aquella protesta del juny, si no recordem malament, del 2011, que es va rodejar el Parlament de Catalunya, el Parc de la Ciutadella. La gent que érem allà vam veure que en fi, no va passar res greu, inclús el numeret de l'Artur Mas entrant amb helicòpter era absolutament evitable, perquè van entrar furgones dels Mossos d'Esquadra per alguna porta de la Ciutadella sense cap mena de problema, i molts diputats van entrar a peu. La famosa gabardina de la Montserrat Tura va ser pintada, va ser la cosa més greu que va passar aquell dia. Doncs bé, la gent que van detenir arrel d'aquella protesta, van acabar 19 persones jutjades per l'Audiència Nacional, absoltes per l'Audiència Nacional, si bé amb un vot particular en contra, que va ser el de Grande Marlaska, actual ministre d'Interior, llavors jutge de la Sala Penal de l'Audiència Nacional, però tant l'acusació particular de Manos Limpias, que va ser la que va iniciar el cas, com l'acusació particular de la Generalitat de Catalunya, en el govern del qual hi havia alguns dels que ara han estat portats a presó pels fets del procés, va recórrer aquesta sentència i en la revisió del cas en el Tribunal Suprem es va condemnar a 8 dels 19 de les 19 persones absoltes per l'Audiència Nacional a 3 anys de presó. Sentència firmada per una altra persona que ens sonarà, el jutge Manuel Marchena. Llavors es va utilitzar l'argument de la intimidació ambiental, que va ser també un dels arguments utilitzats contra els Jordis, els famosos fets de les protestes al voltant de la seu del Departament d'Economia. Per tant, jo penso que això és simptomàtic, no? Que el fet de que en algun context s'utilitzen mecanismes repressius i vulneracions de drets contra col·lectius que no tenen una gran cobertura social o mediàtica, fa que amb el temps aquests mateixos mecanismes puguin acabar perjudicant les persones que estaven o rentant-se les mans o, en aquest cas, fins i tot perseguint els manifestants de la protesta de l'Aturem al Parlament. En fi, no vull allargar molt més aquesta part, però l'altre cas que a mi em sembla que mereix la pena un comentari a part del que ha passat en les últimes dècades en matèria de vulneració de drets i llibertats a Espanya és el sumari 1898, aquell sumari instruït pel Baltasar Garzón, amb la idea de tot és ETA, de tot l'entorn Abertzale persegueix la mateixa estratègia, per tant, tots formen part d'un mateix entramat, per tant, tots són susceptibles de ser condemnats per delictes vinculats amb el terrorisme. Aquí
l'acusació va arribar i el procés penal va arribar, seguit també a l'Audiència Nacional, va arribar al paroxisme d'arribar posant en presó preventiva alguns dels membres de la Fundació Josemi Zumalave, que és una fundació dedicada a la difusió de la no violència, de la desobediència civil. Per tant, gent fermament partidària de la no violència va ser empresonada de manera provisional per suposada col·laboració amb l'estratègia d'ETA. Finalment, en fi, van ser absolts, però alguns d'ells, concretament tres persones de la Fundació Josemi Zumalave, ja havien passat per presó. D'aquesta idea del tot és ETA, cal dir també que no és una invenció del Baltasar Garzón, sinó que, en certa manera, copiava la filosofia processal que s'havia aplicat a Itàlia en els anys 70 contra tota la gent, contra tota la militància del món de l'autonomia i de l'autonomia obrera. No? I concretament amb el famós procés del 7 d'abril del 79 contra militants d'un ampli espectre d'organitzacions d'esquerra revolucionària italianes, també amb aquesta mateixa idea, una idea en aquell moment formulada pel jutge Calogero, que els acusava de ser cervells organitzatius d'un projecte d'insurrecció armada contra l'Estat, la plasmació última del qual serien les Brigades Roges i les organitzacions armades que van actuar en aquell context. Bé, això em serveix, l'exemple aquest italià em serveix per anar ja a un dels contextos més recents dels quals volia parlar, que és el context dels anys 70. Jo crec que en els últims temps, si fem la mirada una mica llarga, en els últims temps hi ha hagut dos grans moments de vulneració de drets que han marcat una clara tendència regressiva cap a pitjor en termes de protecció de drets i llibertats. Un primer moment és aquest moment dels anys 70, que té una prèvia amb els anys de la Guerra Freda, des dels anys 50, i un segon moment seria el moment posterior als atemptats de l'11 de setembre del 2001. En els anys 70, jo penso que es posen les bases de moltes de les coses que s'han anat aplicant posteriorment. Aquest exemple del procés 7 d'abril seria un, però hi ha també l'exemple, també a l'Alemanya Occidental, de la persecució dels advocats dels membres de la fracció de l'Exèrcit Roig, alguns dels quals acaben sent processats també per col·laboració amb organització armada. A França, després dels fets del maig-juny del 68, s'hi legalitzen al voltant d'una dotzena d'organitzacions d'esquerra radical, cosa que després s'ha copiat també en altres països. Aquí, a partir de la llei de partits, doncs, també es va il·legalitzar. És una llei de partits aprovada, per cert, amb el vot a favor de Convergència i Unió. També a França, en aquest context, una mica després, al juny del 70, s'aprova una llei que s'anomena la llei anti-cacers, que seria la llei anti-alvolotadores, que és una llei que trenca amb el principi de la responsabilitat penal individual, introduint una noció vaga de responsabilitat col·lectiva per la participació amb altercats, de manifestacions, etc. En fi, hi ha altres exemples. En el context alemany, un altre cop, un altre mecanisme que s'utilitza en aquells moments, els anys 70, és allò que s'anomena les prohibicions professionals, que és el fet de depurar personal de les administracions públiques per les seves idees polítiques, sota l'acusació de defensar valors contraris a la Constitució. Bé, per no allargar només, perquè veig que m'estic menjant una mica el temps, passant ja a l'altre gran moment, que és el context del post 11 de setembre del 2001, hi ha dos països que s'emporten la palma en aquest context. Un és els Estats Units, que
immediatament després dels atemptats aproven la coneguda com a Patriot Act, que es podria dir com a llei patriòtica, que entre moltes d'altres coses, perquè és una llei que reforma fins a 15 normatives o lleis anteriors, si no em falla la memòria, estableix el principi de que ciutadans estrangers poden ser detinguts indefinidament sense que la policia presenti càrrecs contra ells. Això després es va limitar en aquesta potestat amb els anys, però poc després el Regne Unit copiarà també aquest model a través d'una llei també antiterrorista que permet també una detenció indefinida de persones estrangeres sospitoses de terrorisme. Bé, això, evidentment, és una autèntica salvatjada que s'ha de dir que també no és una anomalia històrica, perquè en el nostre context més immediat, també en el context espanyol, ja s'havia aprovat una llei amb una mesura semblant, perquè l'any 78, en el context en els moments d'aprovació de la Constitució, s'aprova una llei antiterrorista que obre també la porta a detenir de forma indefinida ciutadans acusats de terrorisme. Això després, a finals del 78, es limita a un període de màxim de 10 dies abans de posar els detinguts a disposició d'una autoritat judicial i, finalment, ja més endavant, l'any 88, es redueix aquest període fins als 5 dies de detenció màxima, que tot i això són més de la detenció màxima de 3 dies que estableix la llei per qualsevol altre cas. Bé, més enllà d'aquesta qüestió, l'altra gran via que s'obre en aquell moment, dels post-11 de setembre, és la via de la intervenció de les comunicacions i del control social a través de la intervenció de comunicacions. En aquells moments es va arribar a publicar, a veure si ho trobo, no sé on tinc això, el Washington Post va arribar a publicar la xifra d'agències estatals aquí. 1.200 agències governamentals es va arribar a publicar en aquell moment, estaven dedicades directe o indirectament a programes relacionats a la lluita contra el terrorisme, reunint un total de 850.000 persones treballant en aquestes més de 1.000 agències governamentals. Per tant, una quantitat de gent més gran que la població de Washington, D.C., dedicada exclusivament a escoltar converses, a tenir controlada la població sospitosa de terrorisme. Bé, per anar-nos-en ja a la recta final, perquè ja ara sí que em queden pocs minutets, en el context més immediat. No? En el context més immediat, tota aquesta última onada ha tingut el context espanyol, no volia dir, i català. Aquesta última onada ha tingut alguns moments que penso que són d'especial importància. No? Un va ser una mica previ, que va ser l'any 2000, amb l'aprovació de l'article 570, un nou redactat, de l'article 577 del Codi Penal, quan era ministre d'Interior Ángel Aceves, amb el govern d'Aznar, pel qual s'introduïa una noció molt àmplia del delicte de col·laboració amb organització terrorista, cosa que va donar peu a una persecució amplíssima contra delictes, diguem-ne, de violència contra mobiliari públic o aldarulls en manifestacions que s'ha utilitzat posteriorment, especialment al País Basc, però no únicament, no únicament al País Basc. Una altra de les grans modificacions que ha hagut del Codi Penal és la de l'any 2010, quan hi ha, per tant, molt més cap aquí, en la qual es va introduir la noció de
ja no d'organització terrorista, sinó de grup terrorista. Ja en un context en què ja havia hagut els atemptats de l'11M, per tant, la presència del perill del terrorisme islamista estava molt més present i es pretenia fer una persecució, una definició molt més àmplia, molt més difusa del que constituïa un nucli, una organització terrorista per tal de poder perseguir formes organitzatives molt més informals. Evidentment, això ha donat peu també a una interpretació molt àmplia de la llei i aquí, un cop més, com que les operacions contra gent acusada del delicte de terrorisme vinculades amb el món de l'islamisme no tenen un gran suport social ni mediàtic, són casos que han quedat o que han passat bastant desapercebuts, però segurament molta gent recordarà la famosa operació Dixan, en què s'acusava una gent de voler preparar tantes terroristes i l'únic que els hi van trobar va ser detergent a casa seva. I ja per anar tancant així, l'última gran reforma legislativa en sentit de limitació de drets ha estat la molt més coneguda. Segurament ha estat la llei Mordassa, que és el nom que s'ha donat a la reforma de la llei de seguretat ciutadana que venia de l'any 92, la reforma de l'any 2015, que va fer una cosa, segurament des de la perspectiva del poder, encara molt més intel·ligent, que és ampliar les prerrogatives de les sancions administratives. Per tant, aquelles sancions en forma de multes que poden aplicar les autoritats governatives, que no han de passar per les mans de cap jutge, que per tant poden ser molt més arbitràries perquè només poden tenir en tot cas un control judicial a posteriori si són recorregudes, amb multes que poden anar fins als 600.000 euros per delictes vinculats amb l'ordre públic. Les conseqüències d'això les hem vist especialment en els mesos de l'estat d'alarma recent en què notícies de, crec que era finals d'abril o principis de maig, parlaven de l'aplicació d'aquest tipus de multes a més de mig milió de persones a tot Espanya. Per tant, sembla que una aplicació bastant lleugera de la llei. Bé, una mica com a conclusió, per tancar i per mantenir estrictament el control del temps del que em van demanar, una mica en la línia del que deia abans. Jo penso que una cosa molt important és que qualsevol vulneració de drets, encara que sigui vinculada molt concreta, encara que sigui vinculada a un grup molt petit, està obrint una porta. I aquesta porta, quan s'obre, és molt perillosa, perquè després es pot acabar aplicant a molta més gent. I l'exemple de la sentència contra els detinguts en la protesta de l'Aturem al Parlament, penso que és molt exemplar, d'aquesta dinàmica d'una vulneració de drets, una aplicació molt extensiva de la llei penal, que anys més tard és aprofitada de manera més generalitzada contra un ventall més ampli de persones. I ho deixo aquí, si voleu ara entrem a debatre una mica o com vulgueu. Àngel, et torno la paraula. Molt bé. Hola, Pau. Hola a tothom. Moltes gràcies. Bé, efectivament, no sé si alguna de les persones que ho ha estat veient a través del Jitsi, els que ho fan a través del YouTube, evidentment no ens poden fer ara pregunta, en tot cas seria a través del xat per la via escrita, però si algú del Jitsi ara ho vol fer en directe, seria el moment d'obrir micròfon, que ho demani i així ho farem. Bé, en tot cas, jo sí, no sé, una miqueta al fil, i penso que la sensació com molt general
i molt ràpida, precipitada de tot el que has plantejat tan, tan excel·lentment, jo en trauria dos. Una, que efectivament això ve de sempre, és a dir, que no ens podem sorprendre ara de que ens espiïn, ens infiltrin, etcètera, etcètera, sinó que això ja és de sempre. I una pregunta, doncs, aprofitant una miqueta. També em donava la sensació de que efectivament aquest control social que es va instal·lant des dels diversos estats, no importa de dretes, esquerres, es va instal·lant mica en mica, els activistes socials, la gent en general, ho anem entomant cada cop així que amb gairebé més normalitat. Una miqueta ens van reprimir més, ens van tallant més les ales i cada vegada visquem més amb sensació de que és normal, de que estem lliures, i resulta que si analitzem comparat amb fa 15, 20, 25, 30 anys, omitim períodes de dictadura, evidentment, no és així. No sé si això és una sensació correcta, no sé què en penses. Jo estic molt d'acord amb la idea aquesta, no? De que els últims anys no... Segurament hi ha hagut algunes coses que s'han generalitzat, però les vulneracions de drets que s'han vist els últims temps venen de lluny. I a mi especialment em toca una mica de prop el fet de que, o diguem-ne que em resulta especialment cridaner, no? De que ningú se'n recordi ara mateix en el debat mediàtic dels grans mitjans de comunicació, vull dir, ningú no se'n recordi de vulneracions tan flagrants dels drets com van ser l'operació Pandora i l'operació Pinyata del 2014, desembre del 14 i principis del 15, en què es va orquestrar una acusació de terrorisme contra gent del món de l'anarquisme, també sense absolutament cap prova, a base més d'una acusació surreal de difondre un llibret que es deia Contra la democràcia, i són gent que ha passat per la presó, alguns d'ells, no? I la policia va entrar i va destrossar tot l'anarquista del poble sec, i avui en dia ningú se'n recorda això, no? I sembla que tots, mediàticament, tothom es posés les mans al cap quan van detenir els Jordis. Però jo em pregunto on era tota aquesta gent, no? Quan estava passant això. Perquè a nivell mediàtic, els grans mitjans no se'n van fer ressò d'això. I els que se'n van fer ressò eren més aviat per assumir la versió policial. I anant més enrere, també, el cas dels tres de Gràcia, el cas aquells dels joves de Torà. És a dir, tota gent que ha passat per la presó i gent que no tenia cap altra culpa de que participar en l'activisme social o polític més o menys crític amb el sistema, no? Però, en tot cas, sense res a veure amb el que està considerat com a delictes de terrorisme en el Codi Penal, no? No ho sé, jo tinc la impressió de que aquestes coses han passat en els règims democràtics sempre, no? És que exemples de l'Europa Occidental també n'hi ha molts, no? A Alemanya, el Partit Comunista va estar il·legalitzat des de l'any 56, a Alemanya Occidental, l'Alemanya, diguem, democràcia liberal, parlamentària, el Partit Comunista va estar il·legalitzat des del 56 fins al 68, no? Un partit que tampoc és que fos partit d'extrema esquerra, no? La memòria és molt curta, no? La memòria històrica de la gent és molt curta i jo penso que va molt bé poder mirar una mica cap enrere per adonar-nos de que hi ha moltes coses que han passat des de fa moltes dècades, i el fet de que no se'ls hi prestés l'atenció suficient fa que puguin aplicar cada cop a més gent, no? També hi ha una altra cosa aquí que jo penso que quan més atenta, no, està la gent, almenys la meva impressió, no? Quan més atenta està la gent, la ciutadania, la societat, a les vulneracions de drets, menys les poden aplicar. Per tant, sempre es tracta una mica d'intentar denunciar al màxim que es pugui tots els abusos de poder
que es van produir aquí. Sí. Bueno, sería Trubois y saben que es el Niemöller que va a decir vinieron por los judíos, vinieron por los sindicalistas, vinieron por los socialistas, yo no lo era. És una responsabilitat personal de cadascú de nosaltres de no fer cas a aquests veïns, els que són detinguts. És cert també el que has plantejat, qui té més capacitat de sortir mediàticament a denunciar ell individualment o el grup que el pugui recolzar, que ha estat víctima d'algun tipus d'aquest abús, segurament el podem aturar més, però no anem tenint gaire consciència, no. Abans d'ahir, amb el meu nano també, li feia una miqueta bueno, estava sortint a Sex Pistols amb el God Save the Queen i dic, clar, qui podria avui cantar aquí a Espanya una mena de Dios salve al rei en sentit de Sex Pistols? Segurament estaríem empresonats, però no ho notem. De la mateixa manera que ens anem acostumant mica en mica a portar la mascareta perquè està el virus, ho assumim i ens diuen assumir-lo, i entenc que soc partidari de que així sigui, però ens passa el mateix, no? Amb aquesta callat, porta't bé, no siguis dolent, no et surtis del sistema, no trenquis res. Fer sindicalisme fa 25 anys, el mínim era posar una miqueta de silicona amb el pany de la porta perquè no es pogués entrar. Avui se t'acut posar una enganxina amb un vidre i ja gairebé ets un terrorista. De fet, la llei Mordaza i altres et poden comportar. No ho sé, bueno, és la sensació, però no sé, potser no tanquem amb aquesta, és una mica negatiu, una mica pessimista, no? Potser recuperem molta gent també, d'aquests Pandores i tot això també han recuperat molta gent, no? No, és veritat, i hi ha una cosa que és veritat, que de la mateixa manera que ha hagut unes vulneracions de drets molt flagrants, també hi ha hagut respostes solidàries molt àmplies, no? El mateix cas dels Aturem al Parlament, doncs, van tenir un suport social bastant ampli, no? Vull dir, mediàticament segurament no se'n va parlar gaire, però sí que és veritat que a nivell de gent activa, no? Doncs sí que van tenir bastant suport, no? Que això també és, penso que és una cosa a valorar, com deies, potser acabar més amb una nota positiva. Jo estic molt d'acord amb això que has dit tu, perquè jo també tinc la impressió, jo, en fi, soc més jove, no? Però tinc la impressió de que fa 15 anys el que es feia en plena naturalitat, avui en dia sembla que sigui un acte de violència, no? I el món del sindicalisme això suposo que ho ha patit molt en primera persona, no? Perquè avui en dia a les imatges d'un piquet sembla pràcticament que siguin uns terroristes, no? I això ha format part sempre de la tradició d'activisme o de lluita del moviment sindical o el moviment obrer. Després, amb això de la mascareta, una última anècdota que m'has fet recordar és que l'any 79, si no me'n recordo malament, o 78-79, s'emeten unes instruccions segons les quals anar amb la cara tapada en manifestacions pot ser considerat un susceptible, no, de delicte, de ser considerat de terrorisme. Cosa que avui en dia no deixa de ser paradoxal, no? Perquè ho vist des d'avui no deixa de fer una mica de riure quan ens fan portar també la mascareta de manera obligatòria pel carrer, que és una mesura que, en fi, potser no cal entrar-hi, però segurament per passejar pel carrer segurament una mica estúpida, no? I segurament per tapar la ineficàcia de les mesures que havia pres el govern ens fan caure sobre tots els ciutadans la responsabilitat d'una cosa que s'hauria d'haver fet des del govern. Però, en fi, això ja se'n va del tema una mica. Molt bé. Pues, moltíssimes gràcies. Insisteixo, si ningú més dels que esteu en el llit, si teniu alguna pregunta així, un comentari a fer, si tu mateix ja donem per tancat, doncs, el tema. Molt bé,
Pues moltes gràcies, Pau, moltes gràcies a tots els espectadors i espectadores que heu estat aquí, a la gent que ho podreu veure pel YouTube de la Fundació, endavant, i indubtablement, doncs, cerqueu el Pau, té editat mínim dos llibres, no? Que jo recordi, el trobareu fàcilment a les llibreries en aquests temps de dificultat de sortir al carrer i fer una cosa tan senzilla com comprar un llibre, el trobareu i us el recomanem molt, molt seriosament. Molt bé, moltes gràcies, doncs. Fins. Moltes gràcies, Andreu.